Últims preparatius abans de la nit més terrorífica de l'any. Al 116 no hi faltava cap detall, fins i tot la família Adams havia ocupat el restaurant. A dins la cuina, olles, fogons i últims tocs a un menú terrorífic. Els noms són molt estranys, però no deixen de ser uns plats normals. El que passa és que li hem volgut donar una mica de toc així terrorífic. Llavors tindrem entrants, que són carbassetes d'arròs. Llavors, de primer plat hi ha el caldero de la bruixa, que és sopa de carbassa amb tritó, ulls de tritó i ratpenats. Són coses senzilles que van dins del plat i només dona el toc d'imatge. Després, de segon, tindrem el cor sagnant d'excursionista perdut. És una hamburguesa 100% vedella amb una reducció de vi. Llavors fa l'efecte, quan s'obre, que el cor es dessagni. I llavors, de postres, tindrem membres amputats, que són ditets de panellers, de bruixa i castanyes també fetes al forn. Una quarantena de comensals van degustar el menú. Després, la festa va continuar de la mà del Cardú Terror a la Sala Sarau.